El 9 d'octubre de 1238 va ser un mal dia per als habitants de la ciutat de València. Després de 5 mesos d'assetjament on les tropes cristianes els incendiaven les hortes i segrestaven els seus veïns per vendre'ls com esclaus, la ciutat, quasi buida després de l'expulsió de més de 30.000 musulmans, rebia l'exèrcit foraster del també foraster Jaume I. Tot musulmà que no havia volgut marxar esdevingué automàticament esclau del cristià a qui el rei havia donat la seva antiga casa. Jaume I, com tot rei, va ser una persona que va imposar la seva autoritat i la de les seues elits de manera violenta sobre la població d'un territori. 3 anys antes ja ho havia fet a Mallorca, on les seues tropes havien perpetrat una matança generalitzada de la població musulmana. És per això que el 9 d'octubre és una efemèride agredolça per a mi. Per una part, sent necessari reivindicar que la història dels valencians no sempre ha sigut la història de Castella, però per altra part trobe que celebrar episodis violents d'aquesta història no és moralment vàlid. La nostra història està escrita en la sang vessà per unes elits que, tot i reconfigurades al llarg del temps, compartissin el mateix objectiu, la parasitació coactiva de la societat. Els valencians celebrem el 9 d'octubre no només perquè som el resultat de les repoblacions cristianes, sinó sobretot perquè el nostre marc mental, igual que el dels castellans, forma part d'una cosmovisió promoguda per aquestes mateixes elits en l'objectiu de fer-nos creure els seus associats i no els seus súbdits. Pareu-vos a pensar. Més d'un i de dos traurà la senyera al balcó, celebrarà l'expulsió no només de les elits andalusines, sinó també d'un proletariat andalusí que, com a tal, va ser doblement oprimit, i al sant demà llevarà la senyera per penjar una bandera palestina. No és gens congruent. Si hem de traure la senyera, que siga per a celebrar la nostra identitat i no la tirania de cap captill medieval. Si estàs d'acord, ara toca a tu proposar als comentaris una data alternativa per celebrar la identitat valenciana.